Raúl Alventosa ja entrena amb el Nàstic. El defensa central cedit pel Deportiu ha dut a terme avui la seva primera sessió com a futbolista grana. Té 29 anys i experiència a la màxima categoria, diversos equips. Alventosa ha passat per conjunts com l'Elx, l'Eibar, el Màlaga o el Múrcia, entre altres. També va jugar al Derby County anglès, un mercat d'estiu on el mateix Màlaga va intentar recuperar-lo, tot i que finalment va ser el Nàstic qui va emportar-se el futbolista fins a final de temporada. El curs passat va acumular 27 partits de Lliga amb el Deportiu a primera. És també la primera sessió del Nàstic després de la dura derrota davant el Rayo Majadahonda.